Bé, gràcies, senyor president. Bé, estem davant d'un pressupost que, com a la resta de les seccions, naix ja mort, en esta probablement més que en cap altra de les seccions que anem a discutir. Primer, perquè la consellera que ha impulsat i ha guiat la seva redacció ja no dirigirà la seva execució, però sobretot, i molt especialment, pel desmantellament, trossejament i repartiment de la secció en el seu conjunt. Cultura i esports entorn a educació, turisme passa a economia i projectes estratègics desapareixen misteriosament del panorama. A mi m'agradaria que algú m'explicara en el decret pel qual s'establia l'estructura orgànica bàsica de la presidència i les conselleries de la Generalitat a on està allò que fa referència al projecte 453-20 de projectes estratègics, perquè jo no soc capaç de trobar-ho per ningú lloc i ho he preguntat en diverses ocasions i ningú m'ha sabut dir què es pensa fer amb això, la qual cosa demostra de forma molt palesa que estem fent el tonto, estem discutint una cosa que no servirà per a res, perquè d'ací no res, probablement després demà s'assentaran, potser ja està fent inclús el conseller d'Economia i ja estarà, refarà aquest pressupost com li donarà la gana gràcies a l'esmena que van aprovar el dilluns i això es quedarà en un no res. Bé, i precisament aquesta partida, la 453-10, és la que nosaltres, perdó, 453-20 és la que nosaltres hem utilitzat per fer les esmenes grosses, és a dir, per agafar els diners que segueixen abocant com tots els anys en aquests projectes ruïnosos, en aquests projectes que vostès anomenen projectes estratègics però que jo definiria com projectes de malbaratament massiu, enguany 121 milions d'euros per a Societat de Projectes Temàtics, Circuit de Motor i CACSA, que suposen la meitat del pressupost d'una conselleria que ja no és el primer any que, especialment cultura i turisme, que progressivament van disminuint les seues quantitats. El total són de tot el que es dedica als projectes temàtics, això són 140 milions d'euros que es dediquen, representen més del 10% del pressupost. Bé, el que fem nosaltres a les nostres esmenes bàsicament és incrementar les partides, especialment en turisme, on fem alguna esmena de matisació perquè entenem que no estan suficientment valorats els problemes ambientals que genera el turisme i també els problemes de desequilibri entre costa i interior que no es valoren adequadament. De fet, hi havia una Direcció General de Turisme Interior que l'any passat ja la van fer desaparèixer definitivament, que estava molt escarrancida en quant al seu pressupost i que ara s'ha de mirar en lupa per trobar alguna referència a aquesta qüestió des del pressupost. I en total el que esmenem fonamentalment són l'Agència Valenciana de Turisme, a la que li afegim 17 milions d'euros, un increment que suposa un 163% respecte als 10 milions i mig que es dediquen. I li dediquem fonamentalment a tres qüestions, a tres partides que ens semblen claus, són l'ajuda a la difusió de recursos turístics, el pla de competitivitat i la millora de recursos. Entenem que no és de rebut tractar de vendre així un pressupost, com que és un pressupost que és el que va resoldre els problemes dels valencians i les valencianes, i dedicar misèries als sectors productius i concretament al sector més important de l'economia valenciana en aquests moments, que és el sector turístic. Per una altra banda, la política cultural del Consell, ja ho vaig dir a la comissió i insistisc, és una política penosa i ahir el que fem també és incrementar de forma molt notable les partides. En primer lloc, en les arts plàstiques i escèniques, que és el programa més gros i l'únic en què les nostres aportacions no acaben de compensar les caigudes que ja tenien prèviament. Però els canvis tenen una importància estratègica crucial i sobretot vull referir-me a un, que és el tema del circuit teatral, a la qual li dediquem diferents esmenes, concretament tres, que suposen tornar a la situació normativa anterior i doblar el pressupost per a que es puguin adherir més localitats. A diferència del que diuen així repetidament representants del Consell i que segurament
la senyora Mireu, que probablement serà la que em faci la rèplica, tornarà a insistir, els resultats canten de forma indefugible. De l'any passat, en guany, s'ha caigut d'un milió d'euros a 517.000 euros en el pressupostat, el que s'ha concedit de 900.000 en números redons a 450.000 i de 60 municipis a 43. Eix és el resultat de la política del Consell respecte al desmantellament, perquè no es pot dir d'altra forma, del circuit teatral, de passar del capítol 2 a capítol 6 i de canviar la normativa. Per tant, el que fem és tractar de resoldre aquesta situació que està deixant o està acabant amb un sector cultural estratègic d'una importància econòmica també molt gran. I també en aquesta partida o en aquest programa i referida concretament a les empreses públiques, presentem una esmena que fa o que deixa sense contingut l'ERO de Culturarts. Nosaltres pensem que això, si haguem pogut, ho haguem fet en totes les partides o en totes les empreses afectades, però per l'estructura del pressupost i del reglament que ens impedeix transversar diners d'una secció a una altra, no ho hem pogut fer, però en aquesta, on sí que hi ha diners, perquè així han abocat tots els diners dels projectes temàtics, hem consignat una quantitat de diners que torna la partida de personal del conjunt de culturals al nivell que hauria de tindre o que tenia en el 2012. I per què ho fem això? Perquè pensem que l'aposta de culturals és un autèntic disbarat que no té ningú sentit, i en aquest sentit volem adherir-nos al manifest que han llançat tota una sèrie d'organitzacions i de persones afectades en defensa de la cultura, que de més demà hi haurà una concentració al que demana que es sume, i que vaig a permetre-me, per a defendre el que vull dir, llegir algunes paraules textuals del manifest, que tracta de refutar allò que diu el Consell quan parla de culturals com la reestructuració d'un sector que té per objecte estalvi en les administracions a través del redimensionament de plantilles, l'optimització de recursos i l'aprofitament de sinergies. Redimensionament, diu el manifest, dos termes que permeten camuflar acomiadaments massius del personal laboral interí i subcontratat i la reubicació del personal funcionari, una manera de culpar els treballadors i treballadores d'una situació econòmica a la que no han contribuït. Sinergies, s'ignora la especificitat de cada una de les arts i de la formació necessària que han de tenir els seus gestors i tècnics, la qual cosa denota un desconeixement profund del treball quotidià. Optimització, o això que diuen vostès de fer més amb menys, sense sinergies possibles ni personal suficient que permeta rendibilitzar al màxim els mínims recursos econòmics, culturals no pot ser mai sinònim d'estalvi ni d'optimització. I reestructuració, diu el manifest, comptat i debatut, deduint clarament que culturals no permetrà reorganitzar els recursos per aprofitar-los millors. Culturals suposa, sense més, un cop mortal a la cultura que necessita la ciutadania valenciana, la desestructuració de les institucions culturals públiques i la renúncia a complir les funcions que els van ser encomanades. No és a l'única cosa a la que adrecem esmenes. Incrementem de forma molt notable un 70% la partida dedicada a llibres, arxius i biblioteques, perquè en aquesta partida, com moltes altres, són amplament insuficients per als problemes que tenen tot aquest conjunt d'activitats. Vull assenyalar sobretot el que dediquem a patrimoni cultural i museus, que ens sembla la gran abandonada perquè necessita d'una gran quantitat de recursos públics i que incrementem un 250% afegint 25,5 milions, sobretot per a la protecció de béns immobles de patrimoni cultural, per al tema de la promoció de museus, especialment en Sant Pius V, que no sé, probablement és una cosa que hagi d'acabar en els tribunals al pas que anem, i el tema també del patrimoni industrial que es troba amplament abandonat. Dediquem molts més diners a la política de promoció i ús del valencià, que sí, és cert que hauria de ser una política transversal, però hauria de tindre uns criteris que vostès no tenen i uns diners que vostès no posen. I a la promoció cultural, sobretot vull assenyalar especialment l'esmena que dediquem al tema de les escoles de majors i a la Federació de Fevatet,
i especialment al foment de l'activitat esportiva, que amb 6 milions del circuit del motor incrementem el 63,3% en la partida global d'aquest programa, sobretot dedicant-lo a l'esport base, tornant les federacions i la tecnificació als nivells que tenien en 2010. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Torro. De la Torre, en contra, en representació del grup parlamentari popular, té la paraula l'il·lustre diputat doña Trini Miró. Moltes gràcies, president, senyories. Senyor Torró, estem davant dels millors pressupostos que podríem tindre donant la situació econòmica en la que es trobem. Uns pressupostos que efectivament pateixen una reducció que s'emmarca dins d'un compromís conjunt del govern valencià d'ajustar tots els departaments del Consell en benefici de les polítiques socials i condicionats per la disminució d'ingressos. Uns pressupostos elaborats amb responsabilitat, ja que es destinen 9 de cada 10 euros a polítiques socials. Pese a tot això, va a seguir-se apostant per aquelles iniciatives i programes que més beneficien l'impuls i la protecció del sector turístic, cultural i esportiu. I el que estiguen o no en la mateixa conselleria no vol dir que aquesta aposta deixi de ser ferma. Les sinergies són les mateixes, perquè tant la cultura com l'esport beneficien el turisme i la captació de turistes potencien les activitats culturals i esportives. Per tant, va incidir-se en les línies d'actuació que responguen a les principals necessitats establides entre la Generalitat i els col·lectius implicats. Totes les administracions que són responsables van a fer pressupostos restrictius, perquè és una realitat que ve marcada per la crisi econòmica i la reducció d'impostos. La Generalitat, amb els recursos disponibles, va a apostar per les línies de treball que més beneficien el futur de la societat i l'economia valenciana. Si vostès foren responsables, en compte de criticar tot el que fa este govern, farien el possible, almenys, per preocupar-se de presentar esmenes que aporten beneficis per al benestar de la societat valenciana. Vostè presenta 115 esmenes, de les quals 60 són de modificació pressupostària i que podrien haver-se agrupat en 8, que és d'on volen traure els diners per a repartir-los pràcticament en partides ja existents i en dotació pressupostària. Res de nou, senyor Torró. Les 8 partides, que són l'aportació Societat Projectes Temàtics, concretament aquesta partida, li lleven, a més, 1 milió d'euros més de lo que n'hi ha pressupostat. En patrimoni demanen la creació, finalització o construcció de 6 museus, sense dir d'on és el pressupost, demanant un programa que no es correspon, perquè això correspondria en tot cas a promoció cultural i no a patrimoni, perquè són infraestructures del capítol 6. El mateix ocorreix en el programa del llibre, arxius i biblioteques, que també demanen augmentar el número de biblioteques i arxius sense dir en quines poblacions i sense destinar pressupost, és a dir, sinton ni son, quan esta comunitat autònoma és la segona en número de punts de servici de biblioteques públiques, concretament 553, i estan per damunt de la mitjana estatal. Demanar per demanar sense valorar les necessitats. Presenten altres esmenes que no són competència de la Generalitat i, en definitiva, esmenes repetides, a bulto, presentades en programes o fitxes que no corresponen, demanen infraestructures sense posar d'on traure el pressupost, presenten esmenes que no les demana ni el propi Ajuntament. Em referís concretament a Sagunt. Demana vostè un centre polivalent en Almardà, Sagunt, i no ho ha demanat l'Ajuntament mai. En 20 anys no ha demanat aquesta infraestructura l'Ajuntament. I com no, a més de demanar-ho, ho demana mal, perquè no ho demana dins del Pla d'Instal·lacions Culturals. No s'aclarís, senyor Torró. Demana en les seues esmenes infraestructures que estan fetes i pagades. És que és el colmo. Demana infraestructures que estan fetes i pagades. La 2564, finalitzar Museu Industrial del Port de Sagunt, fet a través del Pla Confiança, pagat en 1 milió i mig d'euros. Feta i pagar. Esmena 2500
72. Millora de la ronda del Castell de Sagunt. Fet a través del Pla Confiança i pagat 300.000 euros. Senyor Torró, no s'entera. Almenys no s'entera de lo que passa fora de casa, de lo que passa en Alcoi sí, perquè per Alcoi i per a part de la comarca demana i molt. De 11 esmenes que presenta demanant infraestructures referides a patrimoni cultural, 3 són per Alcoi, 1 per a IBI. De 9 esmenes en promoció cultural, 3 també són per Alcoi, 2 per a IBI i 1 per a Cocentaina. I res més, cap altre municipi. Està bé que vostè vulgui quedar molt bé en els alcoians. Jo m'alegre com a alcoiana i segur que l'altre diputat alcoià que tenim ací, el senyor Martínez, també s'alegrarà. Però, a veure, jo crec que això no té trellat. Vostè li ho ha dit als seus companys de bancada, li ho ha dit als seus companys, li ho ha dit a la senyora Albiol, que a canvi de fer infraestructures que està demanant per Alcoi, vol carregar-se Castelló Cultural i vol carregar-se la llum de les imatges. Vostè ho ha dit. Diga-ho vostè als castellonencs, diga que no vol la llum en les imatges en Benicarló, en Culla i en Catí. Com vostè ja l'ha tingut en Alcoi, doncs ara, doncs bueno, doncs Castelló li dona igual. Hi ha altres tantes poblacions. Si jo li preguntaria als seus companys que si hagueren portat aquestes esmenes, la part de turisme, cultura i esport, que hagueren fet, per a qui hagueren demanat. És que jo no li trobo trellat que vostè estiga demanant 3,5 milions d'euros només que per a Alcoi, quan hi ha un pla d'infraestructures cultural de 90 convenis en altres municipis, perquè no demana, per exemple, per Albatera, per Carcaixent, per Castelló, per Cullera, per Montforte del Cid, per Sant Vicent del Raspeig, perquè no ho demana, perquè demana només que es pagui el pla d'infraestructures culturals d'Alcoi, part d'IBI i part de Cocentaina. No puc entendre-ho. Ja dic, digueu ben clar, digueu als castellonencs que per Castelló no vol res, no vol res. Lògicament, tampoc anem a acceptar l'esmena on demana llevar-li tots els diners de les partides pressupostàries a l'Honrat Penat i a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Tot el pressupost per donar-li-lo a Acció Cultural, 160.000 euros. És a dir, no donar res a entitats que estan defendent el valencià, que estan defendent les nostres senyes d'identitat per a donar-lo a Acció Cultural, que és una associació que defen el català, que defen el català en la nostra comunitat i que, a més, vol imposar-nos el català com a llengua dels valencians, cosa que des de les bancades del Partit Popular no anem a consentir mai. Mentre vostès defenguen la Moixaranga, la Quatribarrà i diguen País Valencià, nosaltres defensarem el valencià, la senyera, i li direm sempre Comunitat Valenciana a la nostra regió i al nostre idioma, el valencià. Sempre. Vostès facin el que vulguin. I vostès, en llocs on governen, com és en el meu poble, Alcoi, com dia l'Ovidi, persona a la qual jo també apreciava, sí senyor Blanco, jo també apreciava l'Ovidi, ha tingut la fortuna de conèixer-lo, sí senyor. No porten bandera només vostès de les persones, i menys dels artistes, que pensa que hi ha que tindre pluralitat. Bé, doncs vostès, on governen, en el meu poble, Alcoi, conjuntament amb el PSOE, perquè s'ha trencat, com tots sabem, el tripartit, li lleven ni més ni menys que 15.000 euros a la dependència, deixant-los en 1.000 euros només, per a donar-lo al Casal Ovidi Montllor, auspiciat per Acció Cultural, donant-li 5.000 euros, i augmenten la partida en un 62% la partida de política lingüística. Com tenim que posar-se d'acord, senyor Torró? Ni ara ni mai no podem posar-se d'acord, perquè mentre vostès fan aquesta política que està rància, que està antiquà, nosaltres sempre mirarem pel nostre progrés, pel progrés de la nostra comunitat, mirarem per cap davant. I mai podrem estar junts, mai, perquè comencem per dir que el valencià, vostès no li diuen valencià, li diuen català, i estan demanant per una associació que estan regant-los a diners en Catalunya, estan demanant així que llevem als valencians diners per donar-los als catalans. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Miró. Senyor Torró, per a rèplica.
Gràcies, senyor president. La veritat és que, senyora Miró, m'esperava una altra intervenció molt diferent a la que ha fet. M'esperava que tinguem un debat sobre turisme, que no dic res, sobre cultura, que no dic res, i s'ha dedicat a anar per les rames, no? Així a buscar el detall de l'esmena i a acusar-me de que sóc massa alcoià. Doncs bé, mira, senyora, hi ha una... sap per què hi ha tantes esmenes del coll i no del bater i tot això? Perquè tot això que vostè estava dient del bater i no sé què, no sé quantos, ja està en el pressupost. I el que he posat és el que no està en el pressupost. I el que... els problemes que hi ha de cultura, en aquest cas en la nostra comarca, vostè es coneix molt bé i aquestes coses no estan en el pressupost i són necessàries. Per això estan ahir, no perquè sigui només del coll ni molt menys. Clar, sorprèn que vostè em posi com a línia de defensa el tema de Castelló Cultural, quan vostès ja l'han desfet. I per què desfem nosaltres Castelló Cultural? En l'aquiescència de la gent de Castelló. Perquè la gent de Castelló està fins al nas de tindre un projecte que es gasta milions d'euros en no res per a mantindre des de 2005 fins fa pràcticament dos dies a l'exalcalde de Castelló cobrant un sou. Per això desfem aquesta partida. Mira que fàcil que és. Ja està, ja, clar que no està. Al final resulta que... clar, clar que no està. Que el senyor Torró ho fa molt bé. No fa falta, senyories, que l'interrompisquen. El seu propi company. Continue, senyor Torró. Gràcies, senyor president. Bé, l'altra línia de defensa, no? Que tot així és de pressupostos socials. Mira, jo crec que això, no sé si ni siquiera si val la pena comentar-ho, el tema de que els pressupostos, endavant dels pressupostos, millors pressupostos que podrien tindre no sé què, no sé quantos. La veritat és que jo pense que uns pressupostos que es gasten 140 milions d'euros en uns projectes temàtics que en aquests moments no sabem quina conselleria va a gestionar-los, són uns pressupostos impresentables. Impresentables, senyora Miró. I mire si m'han eixit coses, eh? Mire si m'han eixit coses i mire si ha pogut fer esmenes en això 140 milions d'euros. Si això 140 milions d'euros s'haver dedicat a altres qüestions, encara tindríem moltes més coses resoltes. Perquè, clar, dir que el defecte de les meves esmenes és que resulta que hi hauria 60 esmenes, les podria haver agrupat en 8, pues no sé quin defecte és això. Vull dir, a vostè li ha costat molt de treballar-se-ho així, pues si no li ha costat tant, pues ja està, com si les haguera fet en 52, o en 7, o en 6, o en 24. El problema no són quantes ni com, sinó el contingut que tenen. I el contingut que tenen, bàsicament, és agafar els diners d'aixòs projectes temàtics i dedicar-los a coses importants. Dedicar-los, com li he insistit abans, a tindre o a tornar a teatres i al circuit teatral de Valencià a la situació en què estava. Perquè l'han arruïnat. I estan arruïnant el sector de les arts escèniques, i estan arruïnant la cultura d'aquest país. I estan arruïnant-la i l'arruïnaran més encara després de l'expedient de regulació d'ocupació de cultura arts. I bé, i al final, mig en el tema del català i el valencià, jo no sé quina querència li tenen vostès a aquest debat. De deberes que no ho entenc. De deberes que no ho entenc. Només es pot explicar per una qüestió. I és perquè no són capaços de reconèixer-se a vostès mateixa. No són capaços de reconèixer-se a vostès mateixa. I es dediquen a defendre postures anticientífiques, anava a dir acientífiques, però és que no són acientífiques, són anticientífiques per qüestions merament polítiques, per traure la bandereta que la tenen tot el rato, així, després els nacionalistes són els altres, però vostès fan de nacionalisme quan es convé i quan no es convé, no. Bé, si no són capaços de reconèixer la realitat quan la tenen davant dels ulls, quan és una realitat contrastada científicament per totes les universitats i per tots els organismes que tenen alguna cosa a dir en filologia del món, sí senyor, del món, quan no són capaços d'això, el que és penós és que estiguin gestionant la cultura d'este poble. No m'estranya que facin les barbaritats que estan fent, com estan fent en el sector cultural o com estan fent en l'esport. M'agradaria, per exemple, que em parlara de l'esport. Li ho vaig dir en la comissió i li ho torno a dir ara.
6 milions d'euros per a un sol esport i la resta 9 milions. Això és una gran gestió en matèria esportiva. Gràcies. Gràcies, senyor Torró. Senyora Miró. Té la paraula. Moltes gràcies de nou. Els meus companys em pregunten a quina bandereta referís. Bueno, vol que parlem de cultura, d'esport, de turisme. Vol llevar la ciutat de les arts i de les ciències, vol llevar-li tots els diners. Però no diu si vol privatitzar-la, si la vendrien, si la cremarien, si la assolarien, no diu què farien després de llevar-li tots els diners. Jo, des de luego, nosaltres traurem sempre pit de la ciutat de les arts i de les ciències perquè s'ha convertit en un dels principals polos d'atracció turística tant a nivell nacional com internacional i està més que demostrat. El tercer destí urbà a escala nacional i la tercera ciutat europea no capital de país que més es visita. Han passat des de més de 400.000 persones quan va iniciar la seva construcció, avui en dia que estem ja quasi al voltant dels 4 milions de persones a l'any. Mireu, quan es va construir la Torre Eiffel va tindre detractors des del seu inici, manifestos firmats per intel·lectuals de l'època que la descrivien com esa torre vertiginosa, ridícula, que domina París com una oscura i gigantesca ximenea de fàbrica. Fins als anys 60 del segle XX no va ser l'atracció turística que és avui, un símbol en França. El Teatre d'Òpera de Viena i altres obres construïdes amb motiu de l'exposició universal li va costar el càrrec a l'alcalde i a altres polítics. Una bomba en la Guerra Mundial ho va assolar i els vienesos s'ho va emprendre com una ofrenda i el van reconstruir reconeixent que era un dels seus majors símbols. L'Òpera de Sydney va costar moltes crítiques i dimissions. Avui és patrimoni de la humanitat. I vostè dirà, i per què em conta totes aquestes coses a mi? Doncs mira, li dic tot això, senyor Torró, perquè podrà tratar-nos de locos, de descerebrats i de totes les coses i crítiques que puga dir-nos. No em molesta, la veritat és que no em molesta. El que em dona és llàstima, llàstima de veure que compartisc escons en aquestes corts amb persones en molt poca altura de mires, que mai han tingut ambicions per aquesta comunitat. Nosaltres sí que les tenim i, a més, ho demostrem. Senyor Torró, siga serio, que això no és una broma. Estem en una situació econòmica en la que n'hi ha que prendre mesures dures i el govern de la Generalitat està fent-ho. Optimitzar recursos en totes les àrees per mantenir la qualitat dels servicis que es presten. Substituir les polítiques de subvenció per les d'incentiu. Apostar decididament per aquelles accions demandades per els diferents sectors. Front a un menor pressupost, n'hi ha que atendre i impulsar les majors prioritats. Mira, senyor Torró, la reducció en els pressupostos està dins d'un context que es repeteix en totes les comunitats autònomes. No som els únics, però sí que n'hi ha una gran diferència entre altres comunitats autònomes i la nostra. La Comunitat Valenciana té, de nord a sud i d'est a oest, infraestructures culturals, esportives i turístiques gràcies a les polítiques portades endavant per els governs del Partit Popular. La inversió està ahí, la inversió està ahí. Està més que demostrat. No es tapa els ulls, no se'ls tapa. I molt menys parla, com parlen vostès, de despilfarro. Infraestructures que estan disfrutant avui en dia tots els ciutadans que viuen en la nostra comunitat. Perquè nosaltres mai hem renunciat a apostes que generen riquea i prosperitat. Mai, senyor Torró, encara que en aquests moments n'hi hagi que ajustar-se a les circumstàncies actuals. Circumstàncies que no vaig a tornar a repetir a què són degudes. I qui és el culpable d'aquestes circumstàncies que estem vivint? Si vol, mire el diari de sessions del dilluns passat, d'aquest mateix dilluns, on vaig exposar on estava tota la problemàtica.
podrem reestructurar, buscar noves fórmules, es farà tot el possible per superar l'actual situació quan antes. Lo que no farem mai és renunciar al que tenim, ni a catxar el cap. Això mai. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Miró. Gràcies, senyora Miró. Debat de les esmenes que presenta l'articulat del Grup Parlamentari Compromís. Per el torn a favor, senyor Panyella, il·lustre diputat, senyor Panyella.